Després de la remodelació duta a terme l'any 2010, coincidint amb la segregació de Tarragona, ara l'edifici de l'Ajuntament de la Canonja afronta una ampliació que permetrà gairebé triplicar l'espai actual. Ho farà gràcies a la suma a l'actual edifici de tres immobles contigus adquirits en els darrers anys pel consistori. Es tracta de l'immoble situat al número 7 del carrer del Raval, just al costat de l'Ajuntament, i dels dos situats a la part posterior de l'immoble consistorial, als números 8 i 10 del carrer de la Ravaleta. En total, l'adhesió dels tres immobles suposarà ampliar en més de 800 metres quadrats la superfície útil amb què consta ara mateix l'Ajuntament. Una ampliació que des del consistori veuen com a imprescindible per l'augment de personal dut a terme en els darrers anys des de la declaració de municipi independent. Necessitem ampliar perquè, clar, el que sí que necessitem és les nostres estructures de personal, tenir més personal. Sabeu que estem penalitzats per l'Arsal, però també diuen que el 2025 doncs, això es derogarà i, per tant, clar, tenim alguns serveis amb els que necessitem donar-li una ampliació de personal. Per tant, clar, per fer això necessitem també ampliar l'Ajuntament. Ara, després de dur a terme un concurs d'idees al que es van presentar diversos despatxos d'arquitectura, es procedirà a l'adjudicació de la redacció del projecte, un procés de redacció que s'espera s'allargui durant tot el 2025 per a poder començar les obres, pressupostades en més de 2 milions d'euros a inicis de 2026.